Hola, sóc l'Albert Lloret, sóc professor d'espanyol i català a la Universitat de Massachusetts Amherst i avui us llegiré un poema d'Ausiàs Marc, així com Cell, Quin los somnis delita, un poema sobre l'enyorament del temps passat i sobre l'absència. Així com Cell, Quin los somnis delita, és on delit de foll pensament ve. Ne pren a mi, que el temps passat me té l'imaginar, que altre bé no hi habita. Sentint estar en aguait ma dolor, sabent de cert que en ses mans he de jaure, temps de venir en negun ben pot caure. Aquell passat en mi és lo millor. Del temps present no em trobe amador, mas del passat, que és no res, he finit. D'aquest pensar me sojorn e em delit, mas quan lo perd s'esforça ma dolor. Si com aquell que és jutjat a mort, he de llong temps la sap i sa conhorta, i creure el fan que li serà estorta, el fan morir, sense un punt de record. Plagués a Déu que mon pensar fos mort, i que passàs ma vida en dorment. Malament viu qui té el pensament per enemic, fent-li de nuts report. I com lo vol d'algun plaer servir, l'imprèn així, com dona a son infant, que si verí li demana plorant, a tan poc seny que no el sap contradir. Fora millor ma dolor s'oferir, que no mesclar poca part de plaer entre aquells mals que ingiten de saber com del passat plaer me cobeixi. L'as, mon delit dolor se converteix. Dobles l'afany a pres d'un poc repòs. Si col malalt, qui per un plaent mos, tot son menjar en dolor se nodreix. Com l'ermità, l'ignorament no el creix d'aquells amics que tenien el món. És en llong temps que en el poblat no fon, per fortuit cas, un d'ells li apareix, que si los passats plaers li renovella, sí que el passat present li fa tornar, mas com se'n part l'esforçat congoixar. Lo bé, com fuig, a grans crits mal apela. Plena de seny, quan amor és molt vella, absència és lo verme que la gasta. Si fermetat durament no contrasta, he creure poc si la millor es consella. Gràcies.